Què tal, com ho portes? Estàs preparada? Estàs preparat per una nova sessió d'educació física? Va, doncs avui et proposo diverses opcions. Tingues a mà gots de plàstic, tingues a mà iogurts, nets, cordills, taps d'ampolla, tingues a mà cadires, tingues a mà mitjons, tingues a mà escombres, tingues a mà galledes de la cuina, és a dir, paper del lavabo, tot allò que puguis aconseguir per casa, perquè avui proposarem jocs i proposarem la nostra sessió de cardio. Així que t'animes? Comencem, som-hi! Per fer aquest joc necessites tots els pots que trobis per casa. Una pilota. Endevines el joc? Si teniu una gossa per casa o un gos, sisplau, traieu-lo del mig. Si no, jugueu amb ell. Fàcil i ràpid. I si teniu un gat, també podeu jugar. Per fer aquest joc necessites gots de plàstic i un got amb una senyal. El joc consisteix en posar el teu got amb la senyal al damunt i anar passant d'avall en amunt, d'avall en amunt. D'un en un, no feu trampes, que us veig. Ah, no us poseu nerviosos, tampoc. Ja sabeu que la calma ho pot amb tot. No tingueu pressa. Sí! Per fer aquest joc necessitaràs diversos fulls de paper, celo, llapis, colors, tisores, les teves mans i la teva creativitat. Enganxa els fulls de diari amb el celo, tal que et quedi una cosa semblant a aquesta. Fes un avió de paper. Dibuixa aquelles formes que més t'agradin. Retalla-les. A mi m'ha quedat aquesta forma. Pel següent joc necessites una taula, pilota o diverses pilotes i un recipient. En el meu cas aprofito el got. Per fer el següent joc necessites 6 gots amb una mica d'aigua, una pilota de ping-pong, un cronòmetre si el que vols és jugar contra tu mateix o una altra persona si vols que algú comparteixi el teu joc. Passa-t'ho bé! I si la partida es capgira, mulla! El següent joc consisteix en gots, però omple'ls fins a dalt de tot. Pot ser que ens avis amb la cara ben mullada, però és ben divertit. Atreveix-te, fes-ho! El joc consisteix en... Comencem amb 2 piles, traurem els gots, col·locarem una base de 4 gots. Després una base de 3 al damunt, 2 i per acabar l'últim got al damunt. Quan tinguem la piràmide feta, l'haurem de treure tota la piràmide i tornar a deixar els gots en aquesta posició. Voleu saber com es juga? Observeu i feu després 10 gots i un més per anar recollint. Recorda, només pots fer servir una mà. No passis més d'un piló. Per fer aquest joc necessites un llençol,
pilotes de diferent tamany, paper del lavabo, pelutxos que tinguis per casa, pilotes, mitjons. Com es fa un mitjó? Una pilota amb un mitjó. Mira, doblegues. Vas fent una pilota. Vas embolicant tot el mitjó i si la trobes petita, pots fer amb 2 mitjons. Quan ho tinguis, dóna-li la volta. I ja tenim una piloteta per jugar. Ja saps, si la vols més gran, pots afegir 2 mitjons.